medi ambient amb la primera cosa que veuen, que és els residus abandonats en espais naturals, i la connexió amb una altra campanya, que és la Setmana de la Natura, que també vol apel·lar a totes les persones que es preocupen pel medi ambient i per la natura, en general en tots els aspectes, no només residus, també biodiversitat, etc. Com eren dues campanyes bessones, doncs vam decidir crear-les un nexe de unió, i aquest nexe de unió va ser anar a buscar la complicitat d'un tercer sector, que és el de l'esport, o una activitat que se sol fer en els espais naturals, com és les activitats esportives, i donar-li una component així esportiva i lúdica. I així va deixar l'Ultraclic Marathon fa, doncs, el 2018. Els primers dos anys ha tingut un format que ha sigut una ultra, durant unes setmanes, corria cada dia, es recorrien espais naturals de diferents indrets de Catalunya i al llarg dels quals s'anava connectant amb entitats ambientals que hi treballaven, hi havia grups de voluntaris, corredors. Aquest any la modificació que té és que a la seva cursa sostenible li hem afegit el solidària. És l'element diferencial que té. Aquest any la cursa mobilitzarà persones que els agradi l'esport, que vulguin cuidar l'ambient, el medi ambient, de forma directa, corrents i fent blogging, fent voluntariat o fent donacions a entitats ambientals perquè puguin dur a terme els seus projectes. De curses solidàries a Catalunya n'hi ha moltes, per moltes causes, però solidàries per la natura ens consta que és l'única. I esperem que vagi bé. Un dels eslògans que fem servir aquest any és que els esportistes o les persones aficionades a l'esport poden gaudir de l'esport mentre ajuden a la natura. No ha de ser una cosa incompatible, de vegades genera un conflicte, sobretot que hi ha un gestor d'espais naturals, sap que de vegades es deu un conflicte. La idea és que no sigui conflicte i puguin gaudir, perquè estan gaudint de l'espai natural en el que corren, en el que els agrada entrenar, que hi van segurament perquè s'hi troben més a gust, com tothom, amb la connexió amb la natura, però que a més hi aportin alguna cosa més, que és retirar residus mentre estan corrent, i, a més, fer donacions a les entitats ambientals. Això són els vídeos de les edicions anteriors. Com hem dit, això va néixer el 2018. El 2019 també l'evolució ha sigut positiva, igual que hem vist les dades que ens ha ensenyat l'Ivan de la Let's Clean Up, que ha anat augmentant el nombre d'accions i de voluntaris. En els dos anys passats també ha augmentat el nombre d'accions de participants en l'UltraClean, i del primer any acompanyaven a l'UltraClean 23 accions ambientals i es van recollir 1.973 quilos, i el segon any es van transformar en 64 accions ambientals. Aquestes dades, més el que ens han vist de l'evolució dels 7 anys d'UltraClean, i perdó, no m'he presentat, soc l'Anna Parisi de la Xarxa per la Conservació de la Natura, que som una xarxa d'ONGs ambientals. Nosaltres promovem la conservació de la natura amb implicació ciutadana a través de diverses eines, les principals, la custòdia del territori i el voluntariat ambiental. Doncs en aquest marc en el que treballem, de promoure el voluntariat ambiental i la implicació ciutadana, nosaltres estem percebent moltes ganes de participar de les persones. Afortunadament, després d'anys i anys d'educació ambiental, veiem que ara hi ha una reacció i unes ganes, i les dades de l'esquina que mostren, aquestes dues ho mostren, i les que veiem el dia a dia, nosaltres gestionem un portal que es diu voluntariatambiental.cat, també veiem que cada dia tenim més crides, més entitats, més projectes esperançats. Com hem dit, la història de l'UltraClean és la connexió entre Let's Clean Up, la iniciativa promoguda per Europa i que a Catalunya dinamitza l'Agència de Residus, i la Setmana de la Natura, que és aquesta setmana en què es promouen accions per la natura de tots els àmbits i que està promoguda en canvi pel tercer sector ambiental, per les entitats.
vam buscar aquesta connexió va ser l'Ultraclin Marató. Aquest any, el format, us he explicat, us he avançat algunes de les diferències. Aquest any no serà, no tindrà una durada d'una setmana, que els anteriors anys era una gesta, que no ens han definit una gesta esportiva i ambiental, en quan eren 7 dies d'ultramaratons, és a dir, no curses, no maratons, ultramaratons, unes longituds superiors dels 42 quilòmetres, per tant, durant 7 dies. El primer any va ser tot en modalitat de córrer, el segon any es van alternar bicicleta i per aigua, amb caiac. I aquest any bueno, es va valorar que amb una ultramarató potser ja arribàvem a la gent. Una ultramarató de 60 quilòmetres que sortirà de Terrassa, arribarà a Barcelona fent un recorregut a través del Parc Natural de Collserola, anar a buscar el Besòs, resseguirà el Besòs fins a la desembocadura i per les platges. Aquests 62 quilòmetres es poden córrer en relleus, amb equips i en relleus, que és una de les novetats. L'objectiu també no deixa de ser una campanya ciutadana, que l'objectiu principal és conscienciar, no?, sobre la problemàtica dels residus i la necessitat de conservar la natura, i que és una cosa que s'ha de fer tots junts, no l'ha de fer sola l'administració, ni ho pot fer sol un ciutadà, hi ha les entitats ambientals, s'ha de fer tot el treball de forma cooperativa, conscienciar. I el segon objectiu que ha guanyat aquest any és captar fons per les entitats ambientals. Igual que totes les altres curses solidàries que capten fons per una causa, doncs de vegades el tercer sector ambiental, suposo que alguns de vosaltres formen part, és un sector petit en relació a l'altre sector social i molt humil, excessivament humil, i que de vegades no s'atreveix ni a demanar que necessita recursos. Doncs hem dit, bueno, provem amb una cursa solidària a veure si tenim resposta. Com hem dit aleshores, l'objectiu, la missió de l'Ultraclin aquest any serà protegir la natura i en aquestes formes, en voluntariat, en esport, en captació de fons, donant suport a les entitats, a les administracions que estan fent, que conserven la natura, etc. Les donacions, les persones que s'inscriguin a la cursa, els equips, podran trobar tota la llista d'entitats ambientals, d'ONGs que tenen projectes ambientals de Catalunya, en un dossier de causes. Aquest dossier s'obren unes fitxes que es veu, ara n'hi haurà una cinquantena, per tant, distribuïdes al llarg de Catalunya, de diferents àmbits, de boscos, fauna, rius, protecció del mar, cadascú podrà trobar l'entitat amb la que més s'hi trobi a gust, si perquè és la de la seva zona territorial o perquè és d'una temàtica que li interessa, o perquè té un vincle, perquè la coneix de sempre, que sigui. Els protagonistes. El protagonista serà el medi ambient, és una cursa ambiental, que no n'hi ha gaires, hem dit, és una cursa ambiental. Per què passa per espais naturals? Perquè el protagonista és el medi ambient, perquè el concepte és conservar la natura i que s'ha de fer tots junts. Els esportistes, òbviament, que correran els 62 quilòmetres, seran 62, són, òbviament, protagonistes. Són protagonistes les entitats que seran tant receptores d'aquests fons, d'aquesta captació de fons, com organitzadores dels esdeveniments paral·lels a la cursa, no? Perquè ara ho veurem, en paral·lel a la cursa hi haurà accions de voluntariat o altres accions de conscienciació o de coneixement de la natura. Tindrem una festa al final, les entitats volem que siguin protagonistes, que siguin visibles. Els equips estaran corrent per una ONG, per tant, també voldrem que ho diguin. Estem corrent per la natura i correm per aquesta ONG. I el voluntariat que participarà en les accions de neteja o
o les, que ens donarà suport amb la logística, ajudant a la caracterització dels residus, etc. I per descomptat els donants, que seran... Per tant, és una cursa molt cooperativa, té molts actors i... La conservació de la natura és una qüestió d'equip, de comptes sols. Aquesta és la fitxa, 60 quilòmetres de Terrassa a la platja Barcelona, passant pel Collserola i el Besòs. La modalitat esportiva és el plogging, que... Sabeu què vol dir el plogging? Bueno, ara ho veurem. Encara no és esport olímpic, però ja comença a ser cada vegada més extès. La participació aquest any, com hem dit, és per equips que podran participar a la cursa sencera, els que són més corredors habituals de maratons i ultramaratons poden córrer la cursa sencera, o els altres que no estan tan en forma poden participar en relleus de 10 quilòmetres. I la inscripció solidària, bueno, l'hem valorat a partir de 500 euros, inspirats una miqueta a la Trail Walker d'Intermon Oxfam, no sé si ho coneixeu, té una inscripció de 1.000 euros i, bueno, ens es funciona per causes motius socials i de desenvolupament, però creiem que tenim prou sensibilitat avui en dia per donar suport a les entitats ambientals també. Plogging és una cosa que va néixer fa uns anys. És com s'ha anomenat la idea de córrer i recollir residus. Això va néixer de forma espontània de molts corredors que sortien a fer la volta pels seus espais a córrer i mentre corrien anaven veient brossa. Doncs espontàniament, afortunadament, sempre ens fixem en els aspectes dolents de la gent, però hi ha gent que té, totes les persones tenen bons instints també, i doncs s'ajupien i recollien. I això va evolucionar tant que li van posar un nom, que és el plogging, que és el mixte entre running i una paraula sueca, que és on s'ho van inventar, que vol dir plogga, agafar. O sigui, agafar mentre corres. Com hem dit, l'itinerari sortirà des de Terrassa, passarà per Collserola, passarà pel Besòs, fins a arribar a les platges, on al moll de Marina, al Port Olímpic de Barcelona, hi haurà la rebuda de tots els corredors. En paral·lel hi haurà una festa i durant tot el dia hi haurà activitats ambientals i educatives. Com participar? Com hem vist que tenia molts actors o ultraclin, doncs hi ha també diferents formes de participar, no? Depenent de qui ets. Si ets una persona aficionada a córrer, o un club esportiu, o un club de running, o bueno, voleu atrevir, les persones que corren poden crear un equip. Com hem dit, han de ser entre de 2 a 12 persones i es pot triar si corre tota la cursa o fer trams de 10 quilòmetres. El segon punt s'ha de triar per quina causa correràs. Per tant, tens el dossier de causes, el desplegable, pots veure les ONGs que hi ha a Catalunya, triar el projecte al que vols donar suport. Fer la inscripció, per fer la inscripció és aconseguir la donació. Això també, com aconseguir 600 euros? Doncs poden ser solidaris, no? Els membres de l'equip que els posin, fer actes benèfics, fer una calçotada, un vermut popular, un acte que sigui benèfic, o aconseguir un sponsor, potser l'empresa local del municipi doncs està disposada a sponsoritzar l'equip del municipi que anirà a córrer i entrenar, perquè 60 quilòmetres no són pas pocs. Com han dit, entitats ambientals, això és un resum, són una cinquantena. Les entitats ambientals que són per les que es pot córrer, en principi són les entitats sòcies de la xarxa per la conservació de la natura i les entitats que organitzin una acció durant la Ultra Clean Marathon. Si ets una entitat ambiental, formes de participar, també hi ha diverses fórmules. Al principi el que proposem és això, els corredors aniran corrent i fent plogging, ells per la seva banda aniran recollint residus. El reglament aquest any també, o sigui, la cursa ha passat, una de les altres diferències de les anteriors és que realment serà competitiva, tindrà una puntuació i hi haurà un guanyador. I aquesta no només puntuarà la velocitat,
sinó també els residus recollits, la tipologia de residus i fins i tot també podrà puntuar a favor si van documentant fotografies d'impactes dels éssers humans sobre el medi, que poden ser negatius o positius, si en troben algun i es pensen a les xarxes amb l'etiqueta, també els donarà punts. Això pel que fa als corredors. En paral·lel, hi haurà aquestes, mentre ells vagin corrent al llarg de l'itinerari de la ruta, hi haurà grups de voluntariat organitzant neteges, perquè les persones que vulguin participar com a voluntaris i acolliran els corredors quan passen per aquell tram i també estaran fent neteges de residus. Per tant, les entitats poden participar organitzant una neteja. Les neteges també es recomana que estiguin vinculades a Let's Clean Up, que es faci la inscripció ara, de tal manera de poder gaudir dels materials que porta Let's Clean Up. Si no, també es poden organitzar sortides guiades o taller en els punts d'avituallament, en els punts on reunirà gent, on hi haurà on passaran els corredors, on hi haurà les neteges, es poden, si una entitat vol fer una altra activitat, doncs també la pot fer, sobretot al final, al tram de les platges, on hi haurà, durant tot el matí hi haurà neteges de les platges i marines, o sigui, a la sorra, als espigons i a l'aigua hi haurà neteges, després tots aquests residus es portaran al punt de la festa, es farà la caracterització i en aquell punt també mentre esperem l'arribada dels corredors, dels equips de corredors, doncs la idea és que hi hagi una festa per la natura, no? Amb mostres, exposicions, la caracterització dels residus, tallers, per tant les entitats estan convidades també si volen, si no volen organitzar una neteja, que vinguin a la festa per la natura, al punt de meta, o organitzin un taller allà, o la fira d'entitats, com ser present. També les entitats, com a beneficiàries d'aquesta cursa solidària, doncs les incentivem que si volen trobar un equip que corri per elles, no? Si tenen un vincle amb gent que ho saben del seu municipi, del seu poble, que són corredors, doncs els convencin per muntar un equip per participar i que els ajudin, per exemple, amb la realització d'accions benèfiques per captar fons o a trobar un sponsor. També les entitats, les convidem a ajudar a la difusió, no? Ajudar amb el que estendre l'Ultra Clean Marathon, que ens ajudin a través de les xarxes socials, els seus canals, les seves bases socials de voluntaris i de socis, d'explicar què és l'Ultra Clean i convidar la gent a venir. Com hem dit, hi ha moltes fórmules de participar, sigui corrent, sigui anant a una acció de voluntariat, anant a la festa final, etc. Esponsoritzant un equip. Els detalls, com m'has explicat la Mireia i l'Ivan, tots els detalls de com fer una acció de neteja, quina activitat proposar, doncs ho podeu consultar nosaltres, perquè tot això ha d'estar consensuat, òbviament, amb els espais on haurà de ser. Si voleu anar a la fira d'entitats, si voleu venir com a voluntaris pels temes logístics de l'itinerari o dels punts d'avituallament o al final de la caracterització de residus, etc. Si una entitat vol aparèixer al dossier de causes, que ens ho digui, que ens explicarem això, els condicionants i com hauria de fer, i si ha aconseguit un equip, que el vol inscriure, també, doncs que ens informin de tot. Hem dit que hi haurà neteges o accions ambientals al llarg de tot el recorregut, i aquest és el mapa de les accions que hi ha a la platja, que potser aquí es concentraran moltes accions, però la idea és que hi hagin al llarg de tot l'itinerari. Els voluntaris poden participar, com hem dit, assistint a una de les crides de les entitats ambientals, o sent voluntaris de la cursa en si, venint al final, a la classificació dels residus, o donant-nos suport amb la logística, marcant l'itinerari, amb els punts d'avituallament, a l'arribada, etc. Patrocinadors, la cursa està oberta a patrocinis,
que poden ser directament al que és la cursa, a l'organització, o poden aportar material de suport, per estar parlant dels guants i altres materials que puguin fer falta, o a la testa final, si es vol aportar doncs, una mica de refrigeri o portar pau músic, etc. Les patrocinadors també poden patrocinar-ho d'aquesta forma, o per descomptat esponsoritzar un equip. Pot ser un equip propi de la pròpia organització, o sigui, córrer equips de... Ara estem en contacte amb algunes empreses que tenen treballadors que els agrada córrer, doncs potser els faran l'equip que correrà amb el nom de l'empresa, no? Perquè l'empresa és la seva forma de participar. O poden, si els seus treballadors no tenen... No són gent que no estan preparats per córrer, potser volen això, esponsoritzar un equip del poble, el club de running del poble que es vol apuntar i no té i necessita un sponsor. També tothom pot col·laborar amb la difusió, apadrinar un tracking, convidar els municipis, convidar les entitats, és a dir, la ciutadania a formar-ne part, difondre els mitjans locals, la premsa local, els butlletins, organitzar un esdeveniment ultraclin al municipi, una miqueta en la línia, això per ajudar a captar fons, no? Si hi ha algú. La sortida enguany serà des de Terrassa, es preveu que hi hagi... L'ultraclin es presentarà a part d'avui, és la primera presentació almenys pública que fem de l'edició d'enguany, però està previst que hi hagi un parell de rodes de premsa, una d'elles serà a Terrassa perquè és el punt de partida i l'Ajuntament s'hi ha interessat bastant i es vol promoure la presència d'entitats locals, sobretot la de cada municipi que es travessarà. Tothom pot participar, però per descomptat els municipis per on es passa són els que en principi es preveu més participació. I l'arribada, com diem, no serà només a l'arribada, sinó serà al llarg de tot el dia a les platges del Moll de Marina. Estem preparant com una gran festa pel medi ambient. Al matí hi haurà les neteges de residus, després s'anirà cap a la caracterització i mentre esperem l'arribada dels equips, esperem que hi hagi tallers ambientals, mostres, potser projeccions de documentals, tallers, etc. I esperem que hi hagi música i food trucks, tot això ho estem treballant ara. Per tant, també si teniu idees, si voleu venir a la festa, si teniu alguna aportació a fer, també ens ho podeu contactar. Això en principi és tot. Ens trobeu a les xarxes socials, que és... Ens podeu seguir i ajudar a fer que augmenti la base social amb el hashtag i amb el d'això. I trobeu la pàgina web ultraclinmarathon.cat i qualsevol cosa ens podeu contactar tant a l'Agència de Residus com a nosaltres a la xarxa Conservació per la Natura directament a Ultraclin. I els aspectes més de detall doncs són molt de com les neteges, de demanar permisos, etc. Són coincidents amb els que ha explicat la Mireia pel que fa a Let's Clean Up. De tota manera, si teniu algun dubte, doncs contacteu amb nosaltres o no puc preguntar.